Sens dubte, l'energia més important per les nostres vides és l'elèctrica. La fem servir per il·luminar llars, escoles, botigues, carrers, per cuinar, per escalfar-nos i per fer funcionar tota mena de vehicles i d'aparells. Hi ha diverses fonts i formes d'obtenir aquesta preuada energia. Posem-hi llum, aquí, al Supercampus. L'energia elèctrica no arriba directament del sol ni del lloc. És una energia que hem de generar. És el que s'anomena una energia secundària. Per produir-la, es necessiten altres energies que són les primàries. Fonts d'energia naturals que existeixen a la natura en la seva forma original. Les dividim en renovables i no renovables. Les renovables provenen de recursos naturals pràcticament inesgotables o que es regeneren sols i de forma contínua. Per això es diuen renovables. No deixen residus contaminants i a Catalunya i pràcticament arreu les principals són l'energia solar fotovoltaica, que captura la llum del sol i la converteix en electricitat a través de plaques fotovoltaiques que s'instal·len tant en grans indústries com també en l'àmbit domèstic. L'energia eòlica, que transforma l'energia cinètica del vent en electricitat. És una energia neta, però capritxosa, perquè depèn de si bufa el vent i de la força que porta. Segur que heu passat a prop d'algun dels parcs eòlics que hi ha al Baix Ebre o a la Terra Alta. L'energia hidràulica es crea a partir d'aigua embassada, es deixa caure i amb la força que té activa les turbines i genera electricitat. És una energia neta, però és clar, depèn de si plou i de la capacitat d'emmagatzematge dels embassaments. La biomassa utilitza matèria orgànica, fusta, residus agrícoles, fems, per generar no només electricitat, sinó també calor, biogàs i combustibles, com el biodièsel per vehicles dièsel. Pel que fa a les energies no renovables, que són recursos limitats i per tant no es poden renovar, s'extreuen de la terra i són transportades fins als centres de transformació, on es produeix tant l'electricitat com altres tipus de matèries com els combustibles derivats. La més comuna a Catalunya encara és l'energia nuclear, que es genera a través de la fissió d'un mineral radioactiu, l'urani. Funciona com una tetera gegant, s'escalfa i fa vapor que mou turbines que generen electricitat. Les 3 centrals nuclears catalanes en actiu es troben a Ascó i a Vandellòs i generen molta energia i molt estable, però també originen residus radioactius. L'energia tèrmica crema combustibles fòssils, carbó, gas natural i petroli, i la calor que es genera en la combustió proporciona energia. Tot i que s'ha millorat en la seva eficiència, emet CO2 contaminant. Així és la bateria que carrega Catalunya. Ja ho veieu? La majoria encara depèn d'energies no renovables. Estem en un procés de transició energètica en què s'han acordat compromisos per tal de fer girar la truita i que la majoria d'electricitat sigui renovable. Mentrestant, us convido a respondre el test i a no deixar-vos els llums encesos. Quina d'aquestes fonts d'energia no és renovable? Eòlica? Nuclear? Solar o hidràulica? L'energia elèctrica és una energia còsmica, primària, secundària o terciària. Amb quin mineral radioactiu es crea energia nuclear? Pirita? Poloni? Urani? O quars? Quina energia renovable utilitza matèria orgànica, com ara fusta, residus agrícoles, fems, per generar energia? Biomassa? Petroli? Eòlica? O solar fotovoltaica?